Benvolguts, fans i fantes del Cracòvia. La direcció del programa vol fer un comunicat. Eh... <coughs> sí fins a les bales de felpa del tema de la pilota d'or. Si hem d'estar discutint fins al 7 de gener si guanyarà el Messi o guanyarà en Cristiano, això es farà més pesat que en Jordi Grau en un embús. Així que ara mateix el programa decidirà a qui se li dona i s'ha acabat la història. Connectem amb la gala. Enhorabona, doncs, a Vicente del Bosque, millor entrenador de l'any. I sentim molt les paraules de Mourinho, que no ha sabut encaixar la derrota, i ha declarat que tots vostès són una colla de fills de... <laughs> I posada en horitzontal. Disculpes un altre cop. Però anem ara al lliurament de la pilota d'or al millor jugador. Els nominats són Leo Messi i Cristiano Ronaldo. Si que pugin a l'escenari els nominats. Bé, voleu dir algunes paraules abans d'anunciar el guanyador? Sí. Teníais que hacer esta gala precisamente hoy, que tengo el honorat, morado algo terrible en las fotos. Estoy sí, pelotudo, si yo estoy peor. Mira qué ojera. Es que mi hijo Tiago no me dejó dormir en la noche. Bé, eh, gràcies als dos per aquestes eh, emotives paraules. Ha arribat, doncs, ja el moment que tothom estava esperant. Perquè la pilota d'or és per... Qui serà el millor jugador de l'any? Ho sabrem després del següent anunci. I ara ho tornaré a dir, però amb una mica més de misteri. Qui serà el millor jugador de l'any? Ho sabrem després del següent anunci. Mm. Ja és aquí la joguina d'aquest Nadal, el Mouñeco Rajón. Ei, sí, Jaume! Hola! El Rajón et divertiràs. Si vols que critiqui, pitjar i ho veuràs. Els jugadores de la cantera no tenen suficient calidad per a jugar con el Madrid. I Madrid. pots pitjar-lo moltes vegades, perquè té més de 50 rajades. Ai, Hay equipos que juegan en grupos de champions donde los partidos parecen amistosos. ¡Hala! ¡Cómo mola! ¡Va! ¡Andemos a jugar! No, no quiero jugar contigo. Tú no eres portugués. ¡Qué extraño! ¿Es de UAB el Toruto? ¿Por qué tengo que jugar contigo? ¿Por qué? ¿Por qué? Papa, ¿Por qué? ¿Por qué? Tranquilo, Lloyd. Sácala. Ahora las pilas. Hay gente que se asusta muy fácilmente y no es culpa mía. ¿Pero qué sí, pasa pues, aquí? ¿Algú el porfecho allá, que es nino? El meu rajón no es pot controlar. Ell el va per lliure i encanta manar. Que me lo digues. Vamos, dame, dame el mando. I de regal, amb el meu nyeco rajón, el titella caranca. Este chiste era muy fácil. Hay guionistas que hacen chistes que a mí me daría vergüenza hacer. És, és, és el meu rajón. I és, yes, és molt, molt merengó tu, tú qué? ¿Esperar con la musiquita o qué? Ja, ja va, ja va, ja va, va. I la pilota d'or és per... Joaquim Maria Puyal! Moltes gràcies, senyores i senyors. Però jo no sóc el jugador de l'any. Jugador de l'any és aquell cunyat que organitza un partidet de futbol sala sabent que a ningú li farà il·lusió. El jugador de l'any és aquell que es passa tres dies jugant al FIFA i renuncia a tenir nòvia. El jugador de l'any ¡Es aquel nen que juega al patio y hace servir dos mochilas para marcar la portería! <laughs> ¡Jugador del año! ¡Y, sí, loco! Al final no conocía a ninguno de los dos. ¡Qué cura de humildad! Creo que todos hemos aprendido algo. Sí, que tendría que haberme votado a mí mismo. <laughs> ¡Qué tonto! No, lo que hemos aprendido es que ganar un premio no importa. Lo que importa es que no lo gane Cristiano Ronaldo.